Com ha canviat tot això, Recordo molt bé d'aquell dia perquè em vaig llevar que encara era fosc per començar a escriure la carta al rei. Mayor Bareja, en su real decreto contra el dialecto del catalán. Recordo la gran pissarra. El encerado, en deien. ¡Qué buenos son los padres del colación! I la història de la nativitat llarça té un principi, però uns quants finals. Me'n parlava molts cops d'aquesta escola. La va marcar molt. Osona, 1913. Ah, sí, per sota Sant Quirze de Besora. Sí, aquesta me la sé. La República! Veure la mestra, amb la granota de miliciana, el fusell a l'espatlla, somrient, saludant com feia sempre. Va ser una dona extraordinària i al costat de moltes altres dones increïbles va posar el seu granet de sorra per construir una societat més justa, més feminista i més lliure.